Bon dia, confinats. Avui som una trentena de persones escampades arreu de l'Empordà, el Pla de l'Estany i Gironès fent control de migració simultani. Molt bones, confinats. Avui estem fent la Confimic, la migració del confinament, gràcies a Deli Saavedra i a l'amic Toni Llobet, que han muntat una logística brutal. Bon dia, confinats des de la central de dades de Confimic. Evidentment, hem creat un grup de WhatsApp per poder anar-nos passant les observacions. Ja que no podem estar conjuntament perquè estem confinats, com a mínim, virtualment, podrem veure el que altres estan observant. Hola, soc en Martí i avui des de casa nostra, a Navata, hem tingut l'oportunitat de seguir les migracions dels rapinyaires. Jo estic a Llançà i estic fent el tema de mar. Hola, confinats. Salutacions des del Far d'Empordà. Portem ja una horeta. Hem tingut un moment molt maco d'un estol de cap a 90 cors marins que s'han passat per sobre el cap. Avui està sent un festival. Bon dia, confinats! Ens trobem al poble de Riumors, situat a la comarca de l'Alt Empordà, i avui hem tingut un dia molt especial de confinament. 30 persones distribuïdes per tota la comarca durant 3 hores. 30.000, unes per B, direcció nord-est. Hem estat divisant les aus prenedores que ens venien d'Àfrica i es dirigeixen cap al nord d'Europa. Emetem informe de les 11:55. I estan veient de tot. És un dia de pas molt bo de rapinyaires. Estan veient sobretot arpelles, milans negres, àguiles marcenques, però també esparver, astor, àguila calçada. Hem vist fins i tot àguila daurada i àguila pescadora, 3 exemplars. Hem tingut la gran sort de poder veure una cigonya negra que estava ciclejant per sobre del campanar i també un total de 42 àguiles marcenques. És espectacular. Realment és un dia d'aquells bons. Ha fet mal temps aquests dies previs i això vol dir que avui aprofiten aquesta finestra de bon temps per passar cap al nord els ocells migradors. Per tant, hem tingut un dia perfecte i hem disfrutat moltíssim d'aquesta jornada. Bon profit a tothom! I això és tot per avui, però abans d'acabar, 2 coses més. La primera, recordeu que avui a la nit comença un nou Big Seat confinament. 24 hores seguides mirant ocells des de casa vostra, promogut per l'Alfons Delgado. I segona cosa, aquesta nit canvien l'hora. Per tant, podrem estar una hora més a dintre casa. Fins demà, confinats!